Ara que a poc comencem a recuperar la normalitat a les nostres vides, és moment de pensar en nosaltres i en els nostres sers estimats. Però també és moment de pensar en el nostre poble i en els nostres veïns i veïnes. I per aquest motiu anem a explicar-te per què comprar al comerç local de l'Olleria. Perquè el coneguem i t'ajudem en el que necessites. Perquè donem confiança i col·laborem sempre que tu necessites. Perquè els nostres productes són de qualitat. Perquè immortalitzem els teus millors moments. Perquè estem en constant evolució per oferir-te el millor servei. Perquè cuidem del que més t'importa. Perquè et donem un tracte personalitzat. Perquè cuidem de tu. Perquè si no tenim alguna cosa, l'aconseguim. Perquè el que t'importa a tu ens importa a nosaltres. Un any més, des de l'Ajuntament de l'Olleria i junt a l'Associació de Comerciants i Hostalers del nostre poble, hem llançat la campanya Compra a Casa. Una campanya que té com a objectiu premiar la fidelitat dels nostres veïns i veïnes comprant al nostre comerç i fent créixer el nostre poble. 4 premis de 300 euros i 50 premis de 120 euros seran els que sortejaran entre els nostres veïns i veïnes. Compra al comerç local, fent créixer el nostre poble. El necessitem més que mai.